que avui hi ha un debat i nosaltres volem fugir d'aquests debats populistes, però hi ha un debat de si diputacions sí, diputacions no, i ara sense entrar en el fons de la qüestió, que no la resoldrem aquí, sí que és cert que el que necessitem pot ser repensar totes les administracions i de quina manera poden ser eficients i evitar solapaments possibles, però això no ens pot portar a simplificar aquest debat a que sigui diputació sí o diputació no, diputacions en general sí o diputacions no. Hem de transmetre, explicar, comunicar molt bé a la ciutadania el que per nosaltres ha significat la diputació, com deia, en tot aquest temps i especialment en els darrers anys. I aquest debat s'ha de fer d'una manera serena, profunda, molt rigorosa també amb els elements que ens ha de permetre poder discernir quines són les administracions i com s'han d'imbricar unes amb les altres, però en qualsevol cas poder explicar el que la gent, la ciutadania en general desconeix, i és el gran suport no només de recursos econòmics, sinó també d'altres tipus de recursos, personal, logístics, de serveis, de programes, ofereix la Diputació als ajuntaments que moltes vegades tenim molt poques eines, però sempre tenim grans demandes de serveis, de polítiques i d'inversions.